¿Se me escucha bien? Vale. Hola a todo el mundo. Bueno, Hola, què tal? Jo em dic Eric, per les xarxes em coneix com a Elendo, i avui vinc a parlar-vos una mica de la meva experiència gestionant ser desenvolupador professional i a la vegada fer els meus propis jocs com a hobby, com a desenvolupador independent, com a aficionat, digueu-li com vulgueu. Abans de començar a explicar res, ja us aviso que és algo molt personal, és el que em funciona a mi, el que faig jo. Cada persona és un món, cada estudi és un món, cada feina és un món, així que molt probablement el que us digui no us serveixi o sí que us serveixi. Això ja ho veurem. Però, per començar, us faig un petit spoiler. Jo ho gestiono malament. Vale? Són moltes hores al dia entre la feina i els meus projectes i al final cansa. Vale? Però abans de res, us dic una mica qui sóc. Tinc ara mateix 13-14 anys d'experiència en el sector. He treballat a molts jocs, ara faré clic unes quantes vegades perquè surtin tots i així m'estalvio anar posant. I he publicat 2 jocs pel meu compte, que també sortiran ara al moment, i estic fent el meu tercer joc comercial. O sigui, jocs n'he publicat molts, però em prefereixo jocs comercials més grans, més orientats al gran punt. La meva experiència tal... Vaig estar tot arraconant i a mi ho està passant. Ara estic treballant a Laika Studios fent un joc de Tamagotchi per Apple Arcade, que si teniu iPhone us el recomano, és divertit. I actualment estic fent The Hook Marine, que és el meu següent joc, que teniu la demo disponible a Steam, si voleu el feu, si no. És un joc frustrant, aviso, així que avisats a quedar. Vale. I per què us vinc a donar la murga? Doncs... Aquí sí que estaré donant voltes una miqueta. Vull explicar una mica la dualitat. Sí? Millor. Vale, millor, sí. Si no m'assec aquí, és igual. Vale, us vinc a parlar de la dualitat del desenvolupador independent i professional per compte aliena, treballant en una empresa, com li vulgueu dir. Principalment, us explico les avantatges i desavantatges que jo li treu a treballar per compte aliena en una empresa i després us explico la comparativa en el que seria treballar per compte pròpia o com a afició. El principal que et dona una empresa és l'estabilitat econòmica. Si us fixeu, he posat les cometes perquè tots sabem com està... Puja... s'escolta? Exacte, entre cometes. Perquè tots sabem com està la indústria. Vale? No és fàcil trobar feina, no és fàcil mantenir-la, però una vegada tens, normalment tens un sou. I si no el tens, després teniu una xerrada molt bona del sindicat que us pot ajudar. Us ajuda a treballar en equip, perquè normalment, per petits que siguin els equips, per exemple, jo a totes les feines on he estat, l'equip més gran on he estat és de 20 persones. Però normalment ha sigut de 4 o 5 persones. I això igualment ajuda a treballar en equip, ajuda a saber les teves habilitats i a saber les teves fortaleses i a saber demanar ajuda i a fer les coses en equip. Al final tots sabem què és. Però no tothom ho sap aplicar. I treballar en una empresa t'ensenya això. T'ensenya també a treballar en projectes grans. Perquè jo que faig un joc molt petits, que probablement si veiéssiu el codi em trauria el carnet de programador. Però en les empreses no puc fer això, perquè treballo amb més gent. T'ajuda a créixer professionalment. Jo aquests 14 anys d'experiència que tinc, vaig començar sent júnior, ara estic de sènior, amb això he pujat el meu sou i tinc un caché a la indústria, més o menys, per dir-ho d'alguna manera, se'm coneix. I això doncs, perquè he treballat amb gent i perquè he treballat en empreses. Aquesta és la part important de tota aquesta llista que, amb sort, tots arribareu a veure, i és que quan portes uns anys acabes gestionant a gent. I això és una de les coses més difícils que jo encara no controlo molt en tema de treballar en equip, i és saber delegar, saber demanar a gent que està, entre cometes, per sota de tu, i ensenyar-los. Un júnior normalment no li pots dir fes-me això i passar d'ell, has d'ajudar-lo i aquestes coses. I és una de les parts difícils, o de les més difícils per mi, de treballar en una empresa gran. A més, jo això no ho havia viscut tant, però últimament més estic sempre en pressa, no puc fer les coses bé, no puc estar... no em puc dormir a la feina, perquè
Bueno, estic fent un joc de Tamagotchi, tinc a Bandai a darrere i és Bandai. O sigui, em demanen coses, són exigents i no volen que la seva marca surti desprestigiada, així que s'han de fer aquestes coses. Això ve arrel de l'anterior, estic treballant en Bandai, estic treballant en una IP guai. La meva empresa, a més abans havia fet un joc de Little Nightmares. Són coses que això normalment no pots fer quan estàs sol. A no ser que tinguis molta sort, a vegades passa. Probablement molta gent jugarà al vostre joc, perquè al final és una empresa gran. Jo, per exemple, ara puc dir milers de persones estan jugant al joc que estic fent a l'empresa. No sé si centenars de milers, no sé quants. No tinc els números, però molta gent està jugant a aquest joc. Amb els meus jocs, evidentment, no puc dir això. El problema que no són els meus jocs. I això a mi personalment em mata creativament, perquè jo sóc una persona creativa, jo no sóc només programador, jo faig jocs, a mi m'agrada fer jocs. I Bandai pues, és un pes, és un plan, no, les coses s'han de fer així, les coses les volem així. Vale. Com ho compenso? Fent els meus propis jocs, on tinc llibertat creativa, com puc fer el que em doni la gana, perquè normalment, a més, la meva intenció no és vendre'ls, és fer-los. Puc fer jocs més personals. Dels 3 que he fet, probablement no li veureu la part personal a cap dels 3, però la tenen. T'has de posar múltiples barrets. Jo a Like soc programador. Aquí soc programador, dissenyador, artista, el de màrqueting, que no faig gaire bé, però ho faig. El de so. La música l'externalitzo perquè no arribo tant. Faig els trailers, faig les imatges per les botigues, les traduccions, els textos. Ho faig tot. Això t'ajuda també a veure en perspectiva quan demanes a coses a una empresa. En plan, no li demanaràs a un dissenyador coses impossibles o a un artista coses impossibles si saps que són impossibles. Així que també és una cosa que t'ajuda molt a créixer professionalment. Jo personalment faig projectes petits. Hi ha gent que vol fer el seu MMORPG tipus WoW només començar, no ho recomano. Si ho feu, us surt bé i tal, espero que estigueu aquí l'any que ve donant una xerrada. Igualment, hi ha gestió de recursos humans diferent a la que hi ha en una empresa. Jo, per exemple, jo no sé fer música. No tinc ni idea de fer música i tinc una oïda molt dolenta. He contractat a una persona que em faci la música. Pues, igual, si està a sobre, li has de demanar les coses. No és fàcil. Quan no en tens ni idea, sí, perquè dius, bueno, jo t'he pagat per fer això, me'n fio de tu. Hi ha gent que no se'n fia. Jo em deixo portar. El que considero més despeses que beneficis és perquè jo em gasto diners per fer jocs, no en guanyo. I el mateix, si treu un joc i feu un bombazo i guanyeu diners i feu el pròxim, jo què sé, Lethal Company, genial. El mateix, veniu aquí a fer una xerrada perquè jo també vull aprendre aquestes coses, perquè jo de guanyar diners no en sé. Però vaig amb la calma. El Hugmarin tècnicament havia de sortir el febrer d'aquest any i amb sort surt el febrer de l'any que ve. Amb sort. Això és una mica el que fa més mal, i és que al final un joc petit no té a Bandai a darrere i per tant molt poca gent jugarà al teu joc. Poca gent depèn una mica del que busqueu, perquè al final 1.000 persones és poca gent, és molta. Qui sap? Això és una mica tal, però jugarà menys gent que en un joc professional fet per una empresa amb un equip de màrqueting al darrere, segur. Però són els vostres jocs. En aquest cas, els meus jocs, encara que no ho semblin, són molt personals, tenen molta part de mi i és el que m'agrada fer-los, perquè al final puc dir que són els meus jocs, puc dir en els crèdits un joc d'Eric Bardalet i no sortir només com a programador Eric Bardalet. Així que, si hi ha queixes del joc, me'l poden fer a mi. I quin és el truc per gestionar tot això? Perquè és el que he dit al principi. No ho gestiono bé. Són moltes hores. Per exemple, m'han preguntat abans com portes el Hugmarin? Jo porto 2 mesos sense fer res. Perquè estic cansat, perquè tinc molta feina, perquè tinc vida social, perquè tinc... Clar, com ho gestiono? I el meu truc, i aquí no vull que ningú es decepcioni, és baixar les expectatives. Perquè jo he tret 3 jocs a la venda. Són unes més, el de Button, i la demo del Hugmarin, si ho considerem sortir públicament. I el joc que més gent ha jugat meu és un botó que si fas clic i suma un punt. Han jugat 200.000 persones aquest joc. I és el que més beneficis m'ha donat en general. Així que baixar les expectatives va molt bé.
Però baixar les expectatives no vol dir en plan, no, jo ja assumeixo que ningú jugarà al meu joc i tal, sinó que moltes vegades és un deixem la meu RPG pel segon, tercer projecte, depèn de com vagi el primer, i fem alguna més petit que ens doni l'experiència per fer el segon, per fer el tercer, per fer el quart. Jo els jocs els faig per financiar el següent joc. És a dir, els diners que vaig treure amb el Summoners Més van pagar la música, que és amb el que em vaig gastar diners, del The Button, i els beneficis del The Button han pagat la música i 4 coses més del The Hook Marine. I jo amb això estic content. No necessito fer el pròxim Lethal Company, no necessito fer-me ric, no necessito... Simplement em vull expressar. I amb això estic content. Amb això és el que volia dir. No és en plan baixa les expectatives de no et pensis que ets el nou Toby Fox, saps? En plan, pots creure tu, però assumeix quin públic tens de moment. I mica en mica, qui sap. Altra cosa que m'ajuda molt a mi a portar tot això són les Game Jams. I avui he vist un tuit justament que deia tothom queixant-se del crunch tal, i després unes Game Jams de 48 hores sense dormir, menjant pizza i tal. Sí, però no. Perquè en una Game Jam jo estic allà voluntàriament perquè m'ho passo bé. Amb el crunch estic allà perquè si no em foten al carrer. Així que no és exactament el mateix i vas amb una altra manera de veure les coses. Però per què dic que les Game Jams em van bé? Per començar, perquè he conegut gent molt guai a les Game Jams, no sé si heu participat a una Màlaga Jam, a una Global Game Jam, a una Lulumder, coses així. Per si algú no sap què és una Game Jam, és un event, perquè no m'agrada dir concurs, en el que es desenvolupa un joc de principi a fi en un temps límit, normalment en un tema concret. El temps límit solen ser 48 hores, n'hi ha d'una setmana, n'hi ha d'un mes. A mi m'agrada les de 48 hores. I van molt bé perquè són una manera molt bona de trobar idees, d'expressar-te encara més nivell més petit i, qui sap, potser treure el teu pròxim joc. Jo, per exemple, aquests són uns quants exemples de jocs que he fet en 48 hores. Són un joc d'aguantar el cel amb estrelletes, un joc de moure un model 3D per fer-lo encaixar amb les ombres, un joc de disparar boletes i que va fent el cercle més petit del mig més petit en plan donut i tens menys espai. Un Tetris Tower Defense, aquest el vaig fer acompanyat, l'art no és meu, evidentment, no penseu que... Un pinball multijugador. Un Tower Defense en el que la nit va girant la nit i et va fer mal si estàs a la nit i et fa menys mal si estàs de dia, però quan et fan mal la nit es fa més gran. Un simulador de converses incòmodes dins d'un ascensor. Aquest és dels meus preferits. Vaig fer un joc que es deia Amazing Mess, que consistia en trobar 3 llibres en un laberint. I vaig fer un joc de treure uns barrils de dins de l'aigua amb un submarí, que han resultat ser el Summoners Més i el The Hook Marine, dos jocs comercials dels que estic més orgullós, perquè el del botó no compta. Està greu, no... I amb això, què vull dir? Perquè dic, jocs petits, baixeu les expectatives i tal. Que es dic sempre això, són jocs petits però valents. Què vol dir això? No vol dir que un joc sigui petit perquè duri 10 minuts. No vol dir que un joc sigui petit perquè fa servir sprites pixel art amb un sol color. Ser petit per mi és que tingui poques mecàniques. Hook Marine té una mecànica, que és un ganxo. Amb aquest ganxo et mous, tires els barrils i ja està, perquè és l'únic que fan els. El Summon és igual, et mous i interacciones amb les antorxes. És que no tenen més. I el botó, evidentment, és un botó. I a més aquestes mecàniques tenen múltiples usos. Què vol dir? Que el jugador aprèn ràpid aquestes mecàniques i tu, com a desenvolupador, no t'has de preocupar tant d'ensenyar-los. El Hook Marine té tutorial, però he vist que la gent sense el tutorial sap jugar. I això és el que crec que és el que fa més fàcil acabar fent un joc i acabar-lo. Que, bueno, tu fas el teu joc que t'agrada i tens les teves mecàniques, però no t'has de complicar fer 10 milions de sistemes perquè el joc sigui supercomplex. N'has fet un, que funciona per diverses coses, i ja està. I no necessites pensar més coses i fer el joc més gran amb això, sinó que pots iterar sobre aquesta mateixa mecànica. Això hi ha un exemple molt bo, el Downwell, que és un joc de baixar per un pou, potser es diu Downwell. Té una sola mecànica també, que és el saltar. Amb el saltar dispares, mates els enemics i ja està. I és perfecte com a exemple d'això. A més, són jocs rejugables els que faig jo. Intento que ho siguin més afegint-li mode speedrun o coses així, o rànquings, i a vegades funciona, a vegades no.
Amb el Hookmarine, la gent que juga més de 10 minuts i no m'odia, ha jugat o 10 minuts o 10 hores. No hi ha punt mig. Així que jo crec que funciona. De fet, és l'exemple que us he posat. A més, també el tema de l'àudio. Jo dic que no sé fer música, però l'àudio sí. I normalment el que faig és tirar de llibreries gratuïtes. Vale? Que és una altra cosa que vull dir. Que sigui un joc vostre no vol dir que sigui un joc que heu fet al 100%. Vale? Podeu comprar art, podeu demanar que us facin coses, podeu demanar amics que us ajudin. Que sigui el vostre joc no vol dir que només hi participeu vosaltres. Pot participar-hi més gent. És el que he dit abans, gestió de recursos humans. Però molta gent veu els jocs de terror, sobretot, jo he vist la mateixa casa de joc de terror 10 vegades. Però si el joc és divertit, és igual, més dona. Vale? Li dona el seu toc personal a alguna que tothom pot fer. Doncs genial. No és alguna del que s'ha d'avergonyir. De fet, jo, en els meus jocs, tinc coses que m'he fet jo. Tinc assets d'Ankini a punta pala. Totes les taques que surten del barril en el Hookmarine són d'un pack d'Ankini de taques. Ja està, no les he fet jo. I queden lletges? No. Ho sabria algú si jo no ho digués? Probablement tampoc. Així que no és un problema. El que sí és un problema és posar preu als vostres jocs. I aquí hi ha dues opcions. Si voleu fer alguna cosa comercial, pregunteu als vostres amics quan pagarien pel vostre joc. Si són bons amics us diran, no, 10 euros, poseu-lo 5. Si no són molt bons amics us diran, no sé, 2, poseu-lo 5. Vale? De fet, poseu-lo 5. Normalment, si voleu vendre el vostre joc, la gent dirà, si és curt, que no val els 5 euros. Si és llarg, que tindrà qualsevol altre problema. La gent que no vol pagar pel vostre joc, no pagarà pel vostre joc. I la gent que vol pagar pel vostre joc, pagarà pel vostre joc. El Summon Smers val 2,99 i me'n penedeixo cada dia haver-lo posat tan barat. Perquè la gent el veu com un joc pitjor per ser barat. Així que és algo complicat i, de fet, els primers jocs us recomano no posar-lo de pago, si podeu. Si us ho podeu permetre, posar-lo gratuït. És bon portfolio, us servirà per la vostra carrera professional i us ajudarà a tenir més feedback del joc perquè probablement el jugui més gent. Què més fem? Això, una altra cosa que faig jo per gestionar fer jocs durant 15 hores al dia és no fer coses amb jocs. Jo ara porto un parell de setmanes que no estic fent res amb el Hookmarine i últimament quasi ni jugo jocs. Hi ha moltes altres coses que es poden fer i aquí veureu que sóc un friki bastant estàndard perquè m'agraden els jocs de taula, m'agrada muntar legos, m'agrada fer famabits, m'agrada pintar figures, m'agrada jugar a rol, jugo cartes, monto mil maquetes, tiro un barc. Feu altres coses. És molt més fàcil cremar-vos dels videojocs si els desenvolupeu treballant, els desenvolupeu en el vostre temps lliure i a més són el vostre hobby principal de jugar-los. Si 24 hores al dia esteu amb els jocs, durareu 4 dies a la indústria. I a més després us deixarà d'agradar jugar-hi i és una putada. Perquè a mi m'agrada molt el joc, m'agrada molt jugar i últimament ja no jugo. Però bueno, val la pena. Val la pena estar cansat sempre, dormir poc, perdre diners. Diria que rendir menys a la feina per culpa d'aquest cansament i arriscar-te que et fotin al carrer per rendir menys. Jo de moment això encara ho aguanto, però ja arribarà. Jo crec que sí. Perquè fer videojoc és una manera molt bona d'expressar-se, és una molt bona manera... Jo, per exemple, ho vaig comentar a Twitter fa una temporada, jo els faig en català perquè és la meva llengua, la puc parlar poc últimament, per desgràcia, i m'agrada fer el joc en català per expressar-me i per reivindicar una mica la meva llengua. M'agrada fer-los difícils perquè són els jocs que m'agraden a mi. M'agrada fer-los amb xistes, amb bromes, perquè a mi m'agrada l'humor. M'agrada fer-los complicats i rejugables perquè són els jocs que m'agraden a mi. I si aquests jocs no els fa ningú més, els faig jo. I és una manera d'expressar-ho i donar això al món. Val la pena? Sí. Perquè a més així tinc jocs jo que puc jugar. El que passa que després els acabo dient i no jugo, però això és un altre tema. Així que sí, feu jocs. Encara que treballeu en una indústria, en una empresa, feu jocs, perquè us ajudarà en la vostra carrera, us ajudarà a expressar-vos i us ajudarà a fer les coses. Si voleu i us agrada, evidentment. Si voleu fer les vostres 8 hores, deixar-ho i fer una altra cosa, opció acceptable i meravellosa que també hauríeu de fer si és el que voleu. Però té els seus pros i té els seus cons. I aguantar-los és una mica el que toca. I gràcies per escoltar la meva xapa.
Em podeu trobar a Twitter, sobretot, queixant-me de la indústria de tot el que acabo de dir. Això és la meva pàgina de Steam i d'Itch, i la meva pàgina web, per si voleu veure els jocs al que jugo, que és per l'únic que serveix, així que està bé. I no sé si hi ha temps per unes quantes preguntes o el que sigui, o si n'hi ha. Pues... Si hi ha un benefici personal, bueno, clar, és una mica el que he dit al final, que sí que hi ha un benefici personal al final. Hi ha la manera d'expressar-se. Jo personalment el que aconsegueixo fent jocs és expressar-me i donar una mica a un món que a mi m'agrada molt, que són els jocs. A mi la indústria del videojoc m'ha donat molt. De ben petit jugo videojocs, jo vaig néixer amb una Game Boy al braç, soc molt vell. I al final m'agrada portar a alguna que m'ha donat tanta felicitat durant la vida. I la meva manera de fer-ho és afegint més jocs perquè la gent pugui jugar. El que no sé si ho aconsegueixo, perquè amb el joc del botó que he traumatitzat a diverses persones i amb el Hook Marino ho he tornat a fer. Això és un altre. Per compte pròpia. Acabar-lo. I sé que sona molt clitxer, però l'últim 10% d'un joc costa més de fer que el 90% principal inicial del joc. A mi m'agrada molt fer game jams perquè faig el joc i el que surti i me n'oblid. I, clar, i el publico tal com està d'acabar la game jam i ja està. Amb el Hook Marine porto ja un any de desenvolupament i no s'acaba mai. I hi ha la por de que acabi jo, doncs, dic, bueno, tot l'esforç que he posat m'acabo cremant i potser no surt mai el joc. Que espero que no, perquè m'agrada molt el joc i vull que el jugueu. Però és una mica el risc. Si se t'allarga el desenvolupament perquè tens descansat o vols fer altres coses i al final te'n canses, doncs potser no surt mai el joc. Però és un risc que jo estic disposat a... I intento que no passi mai amb els jocs que, a més pago. Al final he pagat per una música, he pagat per posar-lo a Steam, he pagat per portar-lo a l'Indie Day, he pagat per el que sigui, m'estic deixant uns diners. I això també al final la butxaca, doncs, un és català. I com a mínim recuperar part de la inversió, si es pot. Però acabar el joc crec que és la part més difícil de fer un joc, de publicar un joc. Per sort, jo no he patit mai del crunch. A les empreses on he treballat sempre, sí que he fet potser algun dia hores extra, el que sigui, però no crunch al llarg del temps durant molts de mesos, que és el que es considera crunch. Per sort no ho he viscut mai. Si acabes treballant més hores del compte perquè t'agrada el que fas, perquè t'agrada el joc en el que estàs participant o el que sigui. Això sí que ho he fet. La meva manera de solventar-ho és allunyar-me dels videojocs durant una temporada. Per exemple, jo, el temps que vaig estar amb Anchor Protocol, el desenvolupament ens va durar 5 anys de Colossus Down, vaig acabar bastant cremat. El que vaig fer va ser agafar-me un any sabàtic. No tothom s'ho pot permetre, evidentment. Durant aquest any sabàtic vaig desenvolupar el Summoners més. No em va donar els beneficis que jo esperava, així que després vaig haver de tornar a treballar. Però al final és... Espero no haver-me d'agafar mai més un any sabàtic, perquè no és una que ara mateix em podria permetre, però acabes cremat. I al final, en el moment en què arribes a aquell cas, veus les alternatives que tens. I en aquell moment va ser deixar Mango Protocol perquè vam acabar el projecte i començava el projecte nou, i si em posava un projecte nou no els volia deixar tirats amb un projecte nou a mitges o coses així, i vaig dir, bueno, o és o ara o mai. I és el que vaig fer. En projectes personals el que faig és, durant una temporada no faig res, que és com estic ara, perquè ara estic una mica cremat, perquè vaig fer un sprint per publicar la demo del Hook Marine a Steam, vaig fer un sprint, em vaig cansar molt, vaig estar molts de dies treballant més hores del que hauria, i al final acaba de dir que ara un parell de setmanes no toco el joc, estic tranquil, faig les meves coses i ja quan en tingui ganes torno a posar-m'hi. Al final l'avantatge de treballar en els teus projectes és que ningú et pressiona perquè publiquis. Així que no fer-lo és una opció. Depèn. Tots entenc que preguntes Unity, Godot o Unreal o Game Maker, que també és una opció, encara que no es digui.
i et diria que depèn del joc que vulguis fer. Unity té molta comunitat, té molts tutorials, té molts assets, té moltes coses que pots fer servir. Quin és el problema? Que és Unity com a empresa i que tots hem vist que funcionen i no són precisament bona gent. Però com a motor està bé. De fet, jo treballo amb Unity, que passa que jo ara, per exemple, em vull passar a Godot. Per què? És open source, s'està generant comunitat, funciona bé, potser no tant com Unity, hi ha altres coses que potser no funcionen encara del tot bé, és apostar una mica pel que vols. Si vols un joc hiperrealista necessites Unreal sí o sí, no hi ha altra opció. I si vols un joc 2D simple, GameMaker funciona molt bé. I té també molta comunitat, No hi ha una resposta correcta per això. Si estàs començant i vols fer un joc simple, jo tiraria directament per Godot perquè és una mica el que està ara cap amunt. Tot i no haver-lo fet servir per un joc i prou. Però crec que està prou bé. Moltes gràcies.